Ja ho sabeu tot, es va néixer a partir del 2010, vam començar a inventar-nos la idea, a pensar-la, a entendre que un cop Convergència i Unió, PSC i PP van pactar per continuar governant, vam pensar que o ens obríem, si no sortíem de les sigles del que era ben bé només Esquerra, o això no funcionaria, perquè la gent ens veia només com un partit d'Esquerra Republicana i no pas com un partit de la gent del poble. Què ens ha passat? Que hem arribat a l'altra banda. Ara resulta que Junts per Sant Quirze té 8 companyes que són militants d'Esquerra i la resta, fins i tot jo, molt a pesar de molts companys, hem deixat de militar-hi o no hi han militat mai a Esquerra. I això és l'anècdota, no passa res més que això. Ens va bé la seva plataforma, ens ajuda a presentar-nos, ens estalviem una pila de processos que si no les hauria de fer algú i alhora tenim l'absoluta llibertat de fer allò que ens sembla i com ens sembla perquè l'única cosa que ens importa és Sant Quirze. Cap de nosaltres fem carrera política enlloc, ens hem quedat al poble, tot i que hem tingut diverses i variades ofertes, algunes pel gènere que tenim, no perquè el que puguem fer sigui important, sinó perquè teníem l'edat i el gènere que tocava i van dir que aquesta aniria bé, i d'altres sí que se'ls ha demanat per la seva capacitat de feina i sobretot per la seva expertesa, però totes ens hem quedat al poble perquè el que ens interessa és treballar per aquí. Per què us ho dic això? Perquè sovint la voluntat de la gent és fer creure que els que fem política al municipi ens hem apalancat als polítics, i la gent que construeix pobles el que fa és sovint perdre temps de la família, temps de la salut, temps lliure de vida pròpia i temps de la feina. I per tant sí que construeix municipi perquè ho fa col·lectivament, però la resta, ara que ja els tinc tots que han firmat i estan a la llista, ja us puc ben dir que la resta és important i que els fills ens associen a un telèfon i les parelles ens fan aquella cara quan entens de... Què passa? Que fa 3 dies que no sopes a casa. Per tant, és un esforç, és un treball col·lectiu, és una il·lusió, és un procés de construcció i de transformació de poble. Què ens passa a Junts per Sant Quirze? Que tenim aquesta obsessió de construir valors, de que la gent s'empoderi, de que la gent estimi allò on és i on viu i, per tant, transformi el seu entorn en un lloc segur i agradable per continuar-hi vivint moltíssima gent. Una de les preguntes que ens fan, i ho veureu a l'entrevista de la ràdio, ens diuen: quin poble t'imagines d'aquí 30 anys? Doncs un poble ric culturalment, ara hi ha entitats que fan cultura popular, llavors ja tindrem tradicions pròpies, perquè les estem creant, ja se n'han començat a crear fa anys, però n'hi ha que s'estan creant de noves, que tindrà una riquesa cultural molt alta, perquè les persones que cada cop anem arribant al sènior, les persones que es van jubilant, tenen molts interessos i molt variats i, a més els aporten cap a la comunitat. Hi ha entitats que fan coses xulíssimes i d'altres que les anem a gaudir o les podem anar a veure, amb unes escoles molt potents i amb una capacitat de convivència, esperem i desitgem, molt alta, i amb un entorn natural preservat, perquè haurem intentat que sigui possible ser. Per-vos, sobretot, que no us estigueu de sortir i reivindicar el vostre dret. Trieu l'opció que trieu, però trieu alguna cosa, perquè hi ha hagut gent que ha patit molt perquè la gent pugui anar a votar i és important que ens pronunciem. I ja no us demano per nosaltres, però us demano que ho feu lliurement, però que aneu i decidiu alguna cosa que sigui de profit per aquest poble. I moltes gràcies per haver vingut. La vostra capacitat de treballar i sobretot l'estima que teniu cap al nostre poble i cap al nostre projecte. Han fet una gran pinya plegats, perquè junts estimem Sant Quirze. Com deia l'Eduard, deia aquest verb d'estimar, nosaltres estimem Sant Quirze, aquest és el nostre lema, perquè creiem que des d'aquí és on hem de partir. I com deia el Jaume, molts de vosaltres vareu triar Sant Quirze com el poble per fer el vostre projecte de vida. Crear una família, créixer professionalment i personalment, com a pares i com a mares. Un projecte, els joves encara no, ja ho veig que ho teniu a més molt lluny, també que consti. Un projecte de vida que compartim molts de nosaltres i que creiem que ara a Sant Quirze li cal un canvi. No volem més un govern d'improvisació, no volem més una Venècia segona part. No volem més arbres tallats sense informes que ho avalin. No volem més aquest excés de burocràcia que patim i tenim a Sant Quirze. I per això nosaltres som l'alternativa. Com diu la Teresa, nosaltres som el vot útil per fer el canvi que ens cal i que necessitem a Sant Quirze. I ho tenim tot. Tenim tots els ingredients: expertesa, joventut, il·lusió, tenacitat, esforç, dedicació, amor. Ho tenim
tot. Els veïns i les veïnes de Sant Quirze demanen accions. Per això nosaltres ara volem parlar dels nostres compromisos amb la ciutadania. Nosaltres portem 12 compromisos d'una llista de totes les accions que volem fer aquí en el nostre poble. Volem un Sant Quirze segur i cívic. Volem un poble per a les persones i amb les persones. Volem un Sant Quirze per als joves. Volem un millor municipi amb una bona mobilitat. Volem fer una aposta pel creixement i el coneixement de les oportunitats. Volem un Sant Quirze amic del medi ambient i amb els animals. Volem una ciutat esportiva i millorar el nivell cultural aquí a Sant Quirze, els seus espais. També volem un Sant Quirze amb més habitatge i amb carrers més dignes. Volem un bon govern, una gestió més transparent i més responsable. Volem un poble al costat de la gent gran. Volem un Sant Quirze viu i realment participatiu. Volem un ajuntament que ens acompanyi i que creï ocupació. Sant Quirze necessita un nou govern amb l'ambició de desenvolupar tot aquest potencial que ens proporciona el nostre poble, Sant Quirze. A l'inici, el nostre programa, com he començat amb la presentació que he fet quan he entrat després d'Eva, el nostre tarannà és venir a donar respostes a les necessitats i a les problemàtiques dels veïns i les veïnes. I per què ho diem això, que és una cosa molt evident? Per una cosa molt senzilla, perquè si hi ha una cosa que no hem de venir els polítics és a generar problemes. I aquí a Sant Quirze tenim gent que està gestionant el nostre ajuntament y ha vingut a generar problemas. Como bien he comentado, nuestro programa se divide en 5 puntos, con un único objetivo final, que ahora al final del recorrido os explicaré cuál es nuestro eslogan y nuestro motivo de lo que nos da fuerza para imprimir en nuestra campaña. Estaréis de acuerdo conmigo de que Sant Quirze tiene un encanto especial y un caliu que el fa especial. És per això que me l'estimo i aleshores per això el nostre equip ha dissenyat una sèrie de propostes amb l'objectiu de millorar i fer bategar Sant Quirze. Amb l'única finalitat i el convenciment últim de que podem millorar Sant Quirze i dotar-lo dels serveis que facin falta perquè Sant Quirze estigui a l'alçada del que els seus veïns i les seves veïnes es mereixen. En el primer punt, que és el Sant Quirze proactiu i segur, volem reforçar i que quedi ben clar les plantilles de policia amb nous professionals i treballar i fomentar el treball col·laboratiu amb altres forces policials, el que és la policia de proximitat. En el punt número 2, volem instal·lar càmeres de seguretat dotades d'intel·ligència artificial per tal de garantir la seguretat de la ciutadania i reduir el vandalisme que últimament en el nostre poble sabeu que hem patit. Cotxes que s'han cremat al barri de les Fonts, contenidors, botellots, etc. Voldrem impulsar per la gent més jove els camins segurs, els camins i entorns segurs escolars i segurs i saludables, per garantir la seguretat dels desplaçaments per als vianants entre els centres educatius i els seus domicilis, així com la creació d'entorns adequats per a les seves necessitats. Respecte a la mobilitat del nostre poble, impulsarem programes que permetin aconseguir els objectius de mobilitat zero accidents, zero morts per accidents en l'any 2050 amb estratègies de pacificació del trànsit. Nosaltres hem vingut aquí a donar respostes. Nosaltres parlem de persones. Sumem i multipliquem en contra de persones que divideixen i resten. Volem que aquí tothom compta. A Sant Quirze parlem de Sant Quirze. El volem sumar, no? Volem sumar, és el nostre lema de campanya, volem sumar persones, volem sumar idees, volem sumar il·lusions, compromisos, sumar per millorar, per fer-ho millor, perquè volem construir al voltant d'uns objectius comuns, un programa que sumi cap a un poble o ciutat que cuidi els barris, que sigui habitable,
compromès en l'acció contra el canvi climàtic, un poble obert, segur, participatiu, per viure, per conviure, i sempre respectant la diversitat, evidentment. Un poble per infants, per joves i per grans. Sumar per un Sant Quirze habitable. Mireu, un poble habitable implica garantir el dret a l'habitatge en un entorn respectuós també amb el medi ambient i el patrimoni natural que en parlàvem. Hem de buscar solucions innovadores en aspectes com la mobilitat i mesures de reducció de la petjada ecològica pel que fa al consum de recursos o l'ús d'energies no renovables. Però també hi ha altres coses que ens preocupen, perquè també ens preocupen les persones sense feina, els immigrants, les persones dependents, els seus cuidadors, els menors en risc social. Cal fomentar l'equitat i la justícia social també aquí a Sant Quirze. Perquè al final es tracta de sumar i avançar, i a més no hem d'excloure ningú pel camí. Perquè a més les persones que conformen Sant Quirze en Comú tenim la il·lusió, la força, projectes de futur i més enllà de l'estimació que tenim per aquest poble, oferim el compromís en el treball, la dedicació, l'esforç i ho farem amb una gestió de portes obertes. Diu, tenim aquí, tenim idees, l'esperança i la il·lusió. Per tant, això és el que tenim a Sant Quirze. Ens veiem el 28, espero. Bé. Deia Einstein que si tu fas sempre el mateix experiment, obtens sempre el mateix resultat. Doncs nosaltres hem vingut per trencar aquesta dinàmica perversa que creiem s'ha instal·lat en la política municipal de Sant Quirze des de ja fa molt de temps. Hem deixat durant anys que els mateixos de sempre es barallin per tindre un lloc al consistori i imposar les seves dinàmiques, idees i eslògans, sense que hi hagi una feina col·lectiva i de col·laboració i benefici del poble entre aquests grups. Nosaltres no hem vingut pas a barallar-nos, ni a fer retrets dels que creiem que ho estan fent malament. Venim a treballar per intentar reconduir algunes qüestions que estem convençuts preocupen a tots els veïns i veïnes del poble. Nosaltres partim d'un clar plantejament d'independència dels partits polítics, tot i que alguns de nosaltres hem passat per formacions polítiques encara presents al poble. No us avorrirem amb relatar-vos la manca de democràcia interna en algun d'ells. Hem preferit iniciar aquesta confluència de veïns per intentar fer allò en el que creiem, fer el màxim per Sant Quirze. Nosaltres no tenim finançaments estranys ni patums a qui fer vindre al poble per a convocar fins i tot a gent de fora del poble per omplir una sala. Som el que som. I nosaltres, i el nostre tresor més preuat, és aquest tret identitari, la independència dels partits i, sobretot, la independència de consignes i plantejaments imposats des de llunyanes executives. Farem falses promeses, no farem plantejaments grandiloqüents, d'inversions inassumibles. Intentarem que el pressupost de quasi bé 23 milions d'euros, que Déu-n'hi-do, s'apliqui el més òptimament possible, allunyats de clientelisme i, sobretot, amb màxima eficàcia i eficiència, que és molt important. I per això ens presentem davant vosaltres, que sou en definitiva qui teniu que decidir quin Sant Quirze voleu, perquè el mes de maig sereu els veritables protagonistes amb el vostre vot. Moltíssimes gràcies per ser-hi. A tots i cadascun de vosaltres puc sentir molt més proper el que us volem explicar. Que sí, que tothom moltes vegades també ens pregunta, escolta'm, i el programa, cap problema, el programa electoral el tindrem, i el tindrem penjat a la web. Però de moment, el que nosaltres volem transmetre és la sensació de per què estem aquí. Per què hem decidit posar en marxa una candidatura com la d'Impulsa. Si nosaltres al final la gent ens fa confiança i tenim la possibilitat de formar govern i ajudem a la gent del municipi en matèria social, què és això? Polítiques d'esquerres? Doncs serem d'esquerres. Però si per una altra banda tenim constància que el tema de seguretat és important i hem d'incrementar
Hem d'incrementar el volum de policies, si podem, que després ho explicaré. I això és política de dretes, doncs serem de dretes, expressament. Perquè, sincerament, a nosaltres no ens veureu fer una campanya electoral de crítica, d'insult, o de fins i tot, per què no dir-ho, de menysteniment de les propostes que tirem nosaltres endavant. No ho farem. Volem ser constructius des del principi. I el fet de no estar lligats a cap redacció directa d'un programa electoral per qüestions ideològiques ens permet treballar amb facilitat. I si de debò confieu en un equip preparat, amb un disseny espectacular per fer front a totes i cadascuna de les característiques i problemes que ens trobarem aquí a Sant Quirze. I si realment voleu que passin coses, el dia 28 de maig hi haurà una butlleta així, amb el qui si no, no. Però amb Impulsa Sant Quirze, sí. Fiqueu-la a la urna. Pitjor no pot anar. Veurem què passa. Moltes gràcies per l'assistència.